se donen plantes, ¿no?, de temporada, ¿no?, en chicotet, en planter o semilla. Y entonces se sembra y sempre així tenim gent que ens ajuda, gent que ja sap del camp, que ve a col·laborar amb nosaltres, ens aconseja i la gent ja va cultivant la seva parcel·la. I el que procurem és no obligar-lo a que totes siguin estructurades igual, sinó que cada un tingui el seu punt particular de com administrar-se-la. Els horts estan destinats exclusivament per a l'autoconsum i en ells els agricultors cultiven tot tipus d'hortalisses, fruites i verdures de temporada. Verdura i fruta no solen comprar perquè està cara, no? Claro, que avui ells puguen tindre allí i per els seus mitjos que puguen tindre allí tomatos, pimentons, cols, bueno, de tot. Per a ells és importantíssim. Primerament perquè ja en la seva dieta ja entra la verdura, cosa que abans no passava. Perquè no obliden que tota la gent que està, totes les persones que venen així van a altres col·lectius, a altres ONGs. Què solen donar? Productes no perecederos, o sigui, macarrons, tonyina, tomato, però clar, mai li donem a ningú lloc perquè no se pot, ni tomatos ni albarxines, això no li se dona mai. Luego tenen carència d'això. En aquests moments aquesta carència no la tenen. Així n'hi ha tot el típic valencià i després n'hi ha qüestions molt que no són normals d'ací. Per exemple, va haver un companyer que va fer cigrons, van eixir tots. Van haver així uns calabassins uruguayos, que són com les carabasses, la ruperta de l'1, 2, 3, i el carbassí és allargat. Pues bueno, van a començar a eixir zapachitos, se diuen zapachitos, van a començar a eixir molts d'ixos, i està tan sabrós com el valencià. El programa dels horts urbans i ecològics va néixer a Xàtiva amb l'objectiu d'ajudar als més necessitats alhora que recuperen espais en desús per a fomentar l'agricultura sostenible de la zona, promoure una alimentació sana i impulsar el creixement i el respecte pel medi ambient. Amb aquests propòsits, la colla ecologista L'Arrel d'Ontinyent va plantejar un projecte similar fa uns anys enrere per portar endavant l'aprofitament i conservació de l'horta. El funcionament dels horts urbans a la capital de la Vall d'Albaida és ben paregut als de Xàtiva, però trobem importants canvis en l'origen d'aquest pla, així com en la seva administració. Els horts urbans van sorgir en un projecte que va crear David Gironès al voltant de la recuperació del sistema de regadiu d'Ontinyent i la recuperació de l'horta, i el que es pretenia era donar el servei de xicotetes hortes urbanes familiars al voltant del poble, en zones que la gent no s'hagués de desplaçar i que li permetera entrar a casa una quantitat de verdura per al consum familiar. Estan destinats a tota la gent del poble. La gent que s'apropa a nosaltres majoritàriament és gent que està aturada, que fa molt de temps que no treballa, aleshores l'hort li pot donar un poquet de sustent en quant a aliments i una activitat. Aquesta iniciativa es va posar en marxa per la colla ecologista L'Arrel i més avant l'Ajuntament s'ha unit per a col·laborar en la concessió de terrenys, actuant com a intermediari entre l'associació i l'entitat propietària del bancal. El paper que té l'Ajuntament és mediar amb els propietaris, contactar amb ells i intentar que aquests cedisquen el bancal de manera temporal fins que el bancal es doni un ús, es construïsca o es doni un ús que ara mateix no té. Fa aproximadament 6 o 7 anys van començar el tema dels horts urbans, van començar en la zona d'enfront de la biblioteca de Sant Josep, ens van cedir uns bancals i tal. Va tindre
gran èxit, va haver moltíssima gent que es va apuntar i bueno, ha anat creixent, i una vegada ja hem tingut l'oportunitat d'entrar a lo que és l'Ajuntament d'Ontinyent, ja coneixem el projecte i l'Ajuntament ara el que intenta és, a través de convenis amb entitats, en aquest cas la gran majoria són financeres, que tenen terrenys oblidats, podríem dir, pues bueno, intentar a veure si hi ha possibilitat de que ens ho cedisquen per a aquest tipus de projecte. L'Ajuntament treballa per aconseguir terrenys, ja que cada dia més ontinyentins demanden una parcel·la de terra. Els bancals són de diversa titularitat. N'hi ha un que és de l'Ajuntament, els altres són de propietaris privats i n'hi ha una zona que és de constructors. Nosaltres el que fem és fiquem en contacte amb el propietari, igual que l'Arrel es fica en contacte amb el propietari. De les dues maneres. L'Arrel pot aconseguir una cessió dels terrenys amb un contracte privat i l'Arrel en aquest cas ja tindria el terreny. I una altra manera és a través de l'Ajuntament. L'Ajuntament, per exemple, en aquest cas en Caixa Rural, té més pes que una associació i per tant nosaltres continuem demanant-li a Caixa Rural, en aquest cas Cajamar, que cedisca els terrenys que estan propers ací. Igual que està passant ara a Xàtiva, en el seu moment a Ontinyent es va localitzar un terreny abandonat i amb una sèquia a prop per a començar el projecte que a poc ha anat ampliant-se fins a arribar a sumar 5 zones amb horts urbans i ecològics. Doncs ara al poble hi ha 5 zones, de les quals una d'elles és a la Fira, que té 3 bancals, i la resta consten d'un bancal. Jo calculo que estarà al voltant d'unes 15 fanecades o una cosa així. Les zones són al poliesportiu, a la part de darrere del poliesportiu, així al Llombo, a la Fira, al pont del Salt del Bou i a Via Pesquera. Esta és la tercera temporada que els horts urbans estan en marxa i en el total de tots els horts estan participant al voltant de 60 famílies. Aquests camps també es divideixen en parcel·les, però així les mesures són diferents, igual que el període de cessió de les parcel·les, que a Xàtiva té un període de 4 anys, mentre que a Ontinyent es fa de forma indefinida. Als horts el que es fa és distribuir-ho en parcel·les d'aproximadament 2,5 metres per 10, 15, depèn de com siga el bancal, i se'l reparteix per aquestes taules a la gent que vol participar en funció de les seves necessitats. Aleshores, normalment van de 2 parcel·letes fins a 4, 5, en funció de la dedicació que cada un destina. En un principi es cedeixen de manera indefinida, però sí que s'exigeix a canvi que l'ús que es faci d'ella sigui d'agricultura ecològica i que hi hagi una constància, que en el moment que s'abandona s'intenta que aquesta persona ho deixi i ho cedisca a una altra persona. Aquest projecte té una vessant social similar a la de la capital de la Costera, però està oberta a tots els veïns del poble i també d'altres localitats que no tinguen una terra en la seva propietat i que estan interessats en participar en el cultiu ecològic i autòcton. Per això, així els costos corren a càrrec dels usuaris i la colla s'encarrega de proporcionar-los el terreny, supervisar que fan un bon ús i ajudar en les tasques de condicionament. Els costos de l'hort els fan càrrec els propis usuaris, amb una quota que paguen 10 euros per taula anualment, i a banda també la colla ecologista de l'Arrel, en cas de no ser suficient, aporta la quantitat que siga necessària. Nosaltres el que fem és contactar amb el propietari a través de la regidoria de Medi Ambient i el que fem és posar el bancal en funcionament i aparcel·lar-lo i intentar buscar a la gent que vol entrar a participar. Intentem dur un seguiment per veure que funciona, tant pel tema agrícola com pel tema de les relacions entre la gent, i després el que intentem també és fomentar activitats transversals, com poden ser cursos, xerrades, jornades, donar suport al banc de llavors, que està en recent creació, i un poc anar donant forma a tot el que seria el que està al voltant de l'horta. Així es planta tot el que siga de temporada, ja siga quan és la temporada de l'estiu, que és quan més es planta, doncs tomates, pepinos, carabasses, tot el que dona, perquè com cada un té un trosset, doncs potser jo plante tomates i un altre planta pepinos i, en fi, que plantem de tot, tots. Però el més normal és que anem a algun planterista, per exemple, si són plantes, però si són llavors, doncs cada un es fa la seva llavor i després, com normalment sempre se'n fa més de la que uno pot gastar, doncs se les intercanviem.
procuramos hacerla nosotros. El plantel procuramos hacerlo. Pero claro, hay de ellos que por lo que sea, o bien por el clima o tal, pues no sale como debe salir y entonces pues lo compramos. Els beneficiaris d'aquests horts urbans no responen a uns requisits concrets, sinó que la colla ha anat ampliant la cessió de parcel·les segons ha crescut la demanda. Tots els ontinyentins poden participar sempre i quan respecten les normes de convivència i de medi ambient que s'han establert. Existeixen uns coordinadors dels bancals que s'encarreguen de controlar que tot funciona correctament. Els que coordinem els horts urbans intentem dur un seguiment per tal que es respecten les normes bàsiques de convivència i que es faci un ús adequat dels horts. Això implica no utilitzar productes químics ni abonaments químics. Els usuaris, el major nombre d'usuaris pues, són gent que estan a l'atur o que té disponibilitat de temps i pues bé, tindre una parcel·leta no suposa una gran feina ni una gran dedicació i sobretot en estiu pues, bueno, el tindre tomates del teu trosset que dus a casa o que es dus a la família pues, bueno, és important i ompli a la gran majoria de gent. Després, associacions com el CRIS o com serveis socials pues, bueno, aprofiten la disponibilitat d'aquest tipus de projectes socials per a realitzar la seva tasca social també en col·laboració amb l'Arrel i bueno, les teràpies suposa que són importants o trauen als usuaris d'aquest estancament en el que es troben perquè continuen demanant més espai per a realitzar aquest tipus de tasca. Els serveis de benestar social de la ciutat i el Centre de Rehabilitació i Integració de Malalts Mentals participen en els horts urbans d'Ontinyent, on tenen les seues parcel·les que destinen al cultiu dels seus usuaris. Este és l'últim bancal que s'ha obert i la quinta zona al poble i este bancal en concret sorgeix perquè una membre del CRIS ve a nosaltres i ens pregunta si hi hauria possibilitat d'obrir un bancal per a que aquesta gent poguera participar als horts. De manera que ens vam ficar de seguida en marxa per veure si podíem obrir-ho i a banda del CRIS també participen 12 famílies més. Participen al voltant de 15 persones del CRIS i 12 famílies del poble.